el Pere Tarrés eh, vull agrair a la senyora Núria Marín el que hagi pogut venir a acompanyar-nos, no és la primera vegada que està a la Fundació, però sí que és el primer fòrum, per parlar-nos, a més, de generem economia per garantir drets. La presentació corre a càrrec del senyor Oriol Illa, que és el president de la taula del tercer sector. Bona tarda i bon profit Diputada, regidors, regidores, president, director, delegat del govern i amics i amigues del tercer sector. Eh, en primer lloc, vull començar agraint a, a la Fundació Pere Terrés les trobades del fòrum, perquè són trobades de sector, podríem dir, i això respon no només a una voluntat de fer aquest tipus de trobades de la Fundació, sinó que respon també a la voluntat de construir sector i, i volia fer-ho públic, agrair-li un cop més que hagi... Que, hagi, que ens hagi demanat poder fer la presentació i eh, aprofitant la benentesa doncs que continuï confiant en la feina del tercer sector social a l'Hospitalet perquè segur que ajudarà i contribuirà a construir ciutat. Gràcies. Doncs eh, em sembla que, que començaré agraint les paraules de l'Oriol, evidentment, eh, jo crec que ja podria marxar, eh, perquè amb tot el que ha dit, doncs eh, no sé què més eh, podria afegir. Avui som la segona ciutat, eh, o el segon motor econòmic del país, i això mm, no ha estat fruit de la casualitat, ha estat una aposta decidida per la innovació, per els nous sectors emergents, i també per desenvolupar la ciutat d'una forma sostenible. Parlar avui de l'Hospitalet és parlar de l'economia de Barcelona, de l'àrea metropolitana, de Catalunya, d'Espanya i d'Europa alguns de vosaltres, a lo millor, us heu preguntat no? què fa l'alcaldessa d'Hospitalet amb un fòrum social parlant d'economia, no? parlant de sectors econòmics, eh, en fi, sembla que, que no té massa lògica. Però la resposta és, és molt senzilla. El nostre model és el de generar economia sostenible per garantir precisament els drets dels ciutadans i ciutadanes. Nosaltres volem crear riquesa i ocupació no només ocupació, i això vol dir, perquè últimament parlem d'ocupació, però jo crec que hem de parlar no només d'això, sinó de salaris dignes, eh? perquè hi ha moltes persones que en aquests moments treballen, però estan, formen part eh? de la bossa de pobresa que tenim actualment. Estem patint, i s'ha dit, una, una crisi econòmica llarga, terrible, que ha afectat a, a moltes persones, que han fablit a l'economia de la majoria dels ciutadans, uns perquè han perdut la seva feina, d'altres perquè s'ha fablit el seu salari, d'altres perquè estan en una situació més precària laboralment i jo crec que tots els que estem aquí, tothom té algun conegut, algun familiar, algun amic que s'ha trobat en una situació complicada en aquests anys de crisi. Durant aquests anys de, de crisi econòmica, i ho deia l'Oriol, els ajuntaments eh, ens hem vist molt sols a l'hora d'afrontar la situació d'emergències socials. Eh, pràcticament hem estat en solitari treballant i en aquests moments, eh, quan parlo dels ajuntaments com a actors que han estat en solitari, em refereixo als ciutadans perquè no podem amagar la realitat que vivim en aquests moments a Catalunya a l'any 2016, en aquests moments, a 3 de juny, del 2016 hi ha ciutadans i ciutadanes que a Catalunya passen gana. I els únics que hem estat donant la cara doncs han estat les famílies, han estat les entitats i hem estat els ajuntaments. Nosaltres, eh, com a ciutat, i gràcies a l'esforç dels ciutadans i de les empreses, i a través dels seus impostos, de la seva contribució a les arques municipals, no només no hem tancat cap servei durant aquests anys de crisi, sinó tot el contrari, hem incrementat el pressupost de polítiques socials i també hem afegit sempre amb els recursos propis polítiques d'acompanyament a les famílies. Per tant, us deia que, que els ajuntaments hem fet, hem fet front a aquesta situació d'emergència moltes vegades en solitud, però efectivament ho hem fet, però no només tenim l'obligació de fer això, jo crec que hem d'aixecar també una mica la mirada i pensar no només en l'avui, no només en el demà, sinó que hem de pensar a mig plaç. Hem de treballar per recuperar aquests drets que se'ns han robat al llarg d'aquests anys. Hi ha un element que és fonamental, i l'Oriol ho anunciava, que és començar a treballar d'una un, forma diferent amb les entitats o amb el que representa el tercer sector. Hem de treballar i si no si no hi ha cap problema, hi ha un compromís per part de, del meu ajuntament que abans de l'estiu, i espero que sigui el mes de juliol, així m'ho han confirmat, puguem portar aprovació a nivell de, de municipi un acord al ple de l'Ajuntament per establir alguns mecanismes que ens empari, no? el que parlàvem abans d'entrar a aquesta reunió, que ens emparin i que fagin que preferentment L'ajuntament de l'Hospitalet pugui contractar amb entitats del tercer sector. És evident que treballar amb aquestes entitats genera un retorn, un retorn eh social, un retorn que representen moltes de les persones que esteu aquí. M'estic veient a moltes fundacions, entitats que treballeu cada dia eh, en els barris i a la ciutat i per tant entenc que si hi ha alguna escletxa legal perquè puguem fer un abans en aquest sentit, ho farem el més aviat possible. Per últim, no, no voldria acabar sense parlar d'un tema que per a nosaltres és fonamental, que és l'educació. Quan parlem d'educació, parlem de que tota la ciutat educa, som una ciutat educadora, per tant, el paper no només de l'escola, no només de la formació arreglada és bàsic i important, sinó que també tot el que es fa a la ciutat educa els nens i, a, i els joves. I en aquest sentit eh, estem treballant durant aquests últims anys, malgrat la crisi, malgrat les dificultats, i tot això que no fem únicament des de l'escola, que fem tots plegats, si em permeteu, ja que estic en un, una fundació com és la Fundació Pere Terrés, com estem amb una fundació que treballa amb, amb els centres d'esplai de moltes ciutats, vull agrair i vull reconèixer públicament el treball, la dedicació, l'esforç que durant tants i tants anys s'han fet per part de la nostra ciutat en el món de l'esplai. Uns esplais que no són els esplais de fa 40 anys, abans ho, també ho parlàvem, els esplais han canviat, s'han actualitzat a les necessitats dels barris i els canvis que s'han produït a la nostra societat. I segurament sense el paper dels esplais, sense el paper de les entitats que ens acompanyen en la gestió del dia a dia de la ciutat, l'Hospitalet segurament no tindria res a veure amb el que és en aquests moments. Per tant, la xarxa, el treball conjunt és essencial. Per nosaltres és important desenvolupar econòmicament l'Hospitalet per tal com us deia, obtenir recursos, per redistribuir aquests recursos entre els ciutadans i ciutadanes que més ho necessiten, això és essencial, però el més important que té la ciutat són les persones. Estan en el centre de la nostra acció, estan en l'objectiu màxim polític del govern municipal i per tant eh, tenim el privilegi, tenim la gran sort de que l'Hospitalet, a més a més de totes les coses positives que té, té una xarxa d'entitats Uh, molt gran, molt àmplia, molt forta, amb una llarga trajectòria, que s'estima la ciutat, que creu amb les persones i que col·labora, que treballa incansablement per tirar la ciutat endavant. No em vull allargar més perquè crec que he anat una mica... Ara sí, no? Ara jo us posaríeu nerviosos. Moltes gràcies. <t 'ha>